L'any 1453, l'exèrcit turc s'emplaçava als peus de les muralles de Constantinople. Mehmed II va fer construir un canó mai vist fins aleshores. Tenia 8 metres de llargada i era capaç de llançar boles de pedra de fins a 450 quilograms de pes. El setge va durar 52 dies. Els canons turcs, finalment, van obrir una bretxa a la ciutat més inexpugnable coneguda fins al moment. Constantinople va caure. L'ús de les armes de foc va suposar el final de l'edat mitjana. S'iniciava el temps de pólvora. Tot i que desconeixem l'origen de la pólvora, tot fa pensar que els seus inventors van ser els xinesos i que va arribar al Mediterrani a través del món àrab. A mitjans del segle XIV, un frare alemany va ser el primer que se li passava pel cap posar pólvora dins d'un tub i fer-la explotar per llançar un projectil. Havia nascut l'artilleria. A l'època medieval, els castells i les ciutats emmurallades no eren només punts defensius, també eren una representació del poder. Els castells medievals es caracteritzaven per tenir muralles i torres altes coronades per merlets. I les màquines de guerra que es feien servir en els setges es basaven sobretot en el contrapès per llançar grans projectils de pedra. Amb l'erupció de l'artilleria, les torres altes esdevenien blancs fàcils on apuntar-hi els trets. Tot plegat va fer necessari un canvi en la construcció de les defenses i en les tècniques de setge. El problema de l'alçada es va solucionar ensorrant les fortaleses. Nasqué el baluard i la forma de pentàgon substituint a les formes quadrades o circulars. Els baluards, construïts amb murs de pedra i farcits de terra, suportaven millor els impactes. Al seu damunt s'hi podien instal·lar sense cap mena de problema les peces d'artilleria. La combinació de baluards i panys de muralla amb angles molt estudiats creava plans de foc on no quedava cap punt sense protecció. L'artilleria anà evolucionant. Al principi, dominaren les bombardes, més pesades i d'un gran calibre, i pensades per estar en un lloc fix. Posteriorment, apareixen canons més petits, transportables, i que utilitzaven una munició de ferro que era més barata i ràpida de produir. La infanteria es dotà d'armes portàtils, com ara els arcabusos. Ara, el més humil dels soldats podia batre a un cavaller encara que portés una bona armadura. La construcció de totes aquestes noves fortificacions requeria de professionals que tinguessin coneixements de matemàtica, enginyeria, geometria i alhora fossin coneixedors de primera mà del que era la guerra i l'artilleria. Les fortificacions avaluartades es van començar a assajar al segle XV, en el context de les guerres italianes. Els italians van desenvolupar el sistema de fortificacions amb baluards conegut com la traça italiana. Alguns castells medievals senzillament van desaparèixer. D'altres, però, es van complementar amb noves construccions avaluartades. Arreu d'Europa es requerien els serveis dels enginyers. D'aquesta època destaquen noms com el de Sebastián Fernández Medrano o Sebastián Leprés de Bouvan. Es crearen les escoles militars de Brussel·les i les Reials Acadèmies de Matemàtiques de Cádiz, Nàpols, Milà i Barcelona. La Guerra de Separació i el Tractat dels Pirineus del 1659 i la Guerra de Successió Espanyola de principis del segle XVIII propiciarà la construcció de noves fortificacions. De tot plegat, se n'encarregaran els enginyers militars. Juan Martín Cermeño projectarà la fortalesa de Sant Ferran de Figueres. Uns anys abans, Joris Pròsper van Verbum, a les ordres de Felip V, construirà les ciutadelles de Barcelona, la de la Seu d'Urgell, el castell d'Hostalric, però també reformarà el port de Barcelona. Verbum impulsarà la creació l'any 1711 del Real Cuerpo d'Ingenieros Militares i de l'Acadèmia de Matemàtiques de Barcelona. L'acadèmia es situarà inicialment a la Ciutadella i més tard es traslladarà al convent de Sant Agustí el Vell. Els enginyers dissenyaren camins i carreteres, ponts i viaductes. Sobre el riu Llobregat, a Molins de Rei, es construí un monumental pont de 15 ulls. L'especulació i una gran riuada l'any 1971 el van enfonsar. A Vallirana es bastí el viaducte del Lledoner, de més de 30 metres d'alçada. S'inicià la construcció dels canals d'Amposta i d'Urgell. Es potencià el port dels Alfacs, prop del delta de l'Ebre, i nasqué una nova vila que portaria el nom de Carles III, Sant Carles de la Ràpita. A Tarragona, l'enginyer Juan Smith dissenyà el barri de la Marina, al costat del nou port de mar. Els enginyers construïren noves esglésies,
com la de Sant Miquel del Port a la Barceloneta, Sant Felip Neri, el convent de Sant Agustí Nou a Barcelona o la Seu Nova de Lleida. I en reformaren d'altres, com la de Santa Maria de Guissona o l'atri de la Basílica del Monestir de Montserrat. A Cervera, Francesc de Montagut i Alexandre de Ret construiran l'edifici de la universitat. En definitiva, l'obra dels enginyers militars fou ingent, per bé que no sempre ha arribat fins als nostres dies. Amb el creixement de les ciutats i la revolució industrial, moltes poblacions varen prescindir de les muralles i dels baluars. Les fortaleses, amb les successives millores de l'artilleria, perderen tota efectivitat. No obstant això, molts espais com el castell de Sant Ferran de Figueres, el castell d'Hostalric, la Ciutadella de Roses o el castell de Montjuïc de Barcelona aposten per una dinamització d'aquest patrimoni. El llegat dels enginyers militars ens parla d'un període de la nostra història, d'un temps de canvis i convulsions, d'innovacions i de reformes, de modernitat. Ens parlen del temps de pólvora.